Sabies que les zones humides són els hàbitats més amenaçats del planeta? Des de 1970 n'hem perdut un 35%. Protegir les zones humides també és salvaguardar la biodiversitat. Aquests hàbitats, tot i només ocupar el 6% de la superfície terrestre, allotgen el 40% de totes les espècies de flora i fauna, algunes d'elles amenaçades o en perill d'extinció. Les zones humides no només són casa de totes aquestes espècies, sinó que també ens donen vida a les persones. Tenen moltíssimes funcions vitals. Algunes d'elles són, per exemple, la seva capacitat d'emmagatzemar l'aigua de pluja, cosa crítica en un context com el que estem vivint de sequera, o la seva capacitat d'absorbir i retenir el diòxid de carboni, també clau en un context de canvi climàtic al que hem de fer front. En el Dia Mundial de les Zones Humides posem consciència de la importància de protegir aquests hàbitats pel planeta i per les generacions futures.